Bon dia. Bon dia, Roc. Avui també som puntuals, Comencem. Hora de dinar. Fins després. Adéu. Bon dia, Roc. Us he de sempre? Sí, esclar, gràcies. Comencem. Ui, és hora d'anar plegant. Anem a fer unes birres? Fet. I si li diem al Roc si vol venir? El del toc? Què dius? Segur que ens deixa anar un... No puc. A les 6 he de fer no sé què. Com si no ho sabessis. Va, vaig a provar. Roc, vols venir a prendre alguna cosa amb nosaltres? No puc. A les 6 he d'escoltar el programa de ràdio. Gràcies. Ciència i misteri. Bon dia, Roc. Comencem. Bon dia, Roc. Molt bon dia. Molt bon dia a tothom. Bon dia. Bon dia.
Bon dia, Roc. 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 Desperta. Ciència i misteri. Ciència i misteri. Si busques resultats diferents, no facis sempre el mateix. Amb aquesta frase comencem el programa d'avui.
Si busques resultats diferents, no facis sempre el mateix. Si busques resultats diferents, no facis sempre el mateix. Si busques resultats diferents, no facis sempre el mateix. Bon dia, Roc. Comencem. Si busques resultats diferents, no facis sempre el mateix. Va, Roc, espavila! Vols el de sempre o què? Sí, esclar. Espera. No, posa'm una botifarra amb patates, va.